El Consell Generau d'Aran va matreir una nova licitació de transport intern de la Val d'Aran, una nova licitació perquè era auta ja caduque i per tant cau també adaptar-se a les necessitats de cada moment. En aquest moment aquesta licitació ha funcionat, pensi que força bé, i ara segurament hi ha modificacions a ells. A la vegada hi haurà una enquesta en la qual se demanarà a la gent quines són les seves necessitats, tant de causes noves o de causes que potser no estan acabant de funcionar, de poder treure la licitació el més apropiada possible als moments en què vivim. Simplement això, demanar la vostra participació. Hi haurà una enquesta que serà en les parades dels autobusos i que també hi serà, lògicament, en la pàgina web del Consell Generau, on se podrà respondre a aquestes preguntes i també s'acceptaran motivacions o explicacions del que considerats que pugui millorar aquest transport intern de la Val d'Aran.